Tot just treu el cap del túnel i ja parla amb els seus companys. Bon humor i proximitat amb tots els que es troba. Sembla que coneix Gonzalo Escobar de tota la vida. Jesús Rueda li col·loca el GPS i de nou mostra afecte a un altre company. Ara a Miqui Villar, primera seqüència d'un Nolito molt proper sobre la gespa de Can Mises. El gallec és Dani Gran, Pontevedra i Nolito ha jugat molts anys a Vigo. Baraja reparteix faenes per al primer exercici de la sessió. Nolito i Darío. Però hi falta alguna cosa. Espera, que hi passillo. Passadís de benvinguda a Nolito. I és el torn del que més traça té el jugador de Sanlúcar de Barrameda, la pilota. Des del primer moment, passada tensa i esfèrica a prop de la seva bota dreta. Acostumats que ningú no s'apropi als entrenaments de la UD, avui tres han volgut veure l'estrena de Nolito amb els seus companys. També el president Amadeo Salvo, que no s'ha perdut la primera sessió del seu fitxatge estel·lar. Ja en l'activitat en espais reduïts, Nolito, situat a l'esquerra, com és habitual, s'ha mostrat comunicatiu i ha volgut donar ritme a la circulació. A prop d'ell, Mateus Bogus. És possible que passin molts de minuts junts en el camp durant la temporada. Baraja tampoc no perdia detall de la feina del gadità. Finalitzat l'exercici, temps per hidratar-se, però Nolito ha aprofitat per donar alguns consells a Bogus, com si ja cultivés la seva societat al camp. El primer entrenament de Nolito a Can Mises ha estat una mostra que ha arribat un líder que intentarà ajudar a capgirar la trajectòria de l'equip.